El pla que ordena els usos turístics a Mallorca, el PIAT, continua el procés cap a l'aprovació definitiva, encara sense data concreta. La consellera d'Infraestructures i Territori Insular diu que és qüestió de mesos. Ara es troba en procés de resolució d'al·legacions i després haurà de passar per la Comissió Balear de Medi Ambient. Avui, Mercedes Garrido s'ha posat a disposició dels arquitectes pels dubtes i suggeriments tècnics que puguin tenir. El Col·legi d'Arquitectes no ha presentat cap al·legació, però creu que el document definitiu haurà de tenir un parell de modificacions proposades per a altres entitats. Probablement s'hagin de fer qualque ajust, a lo millor en les distribucions de places, quines són les zones madures, però són petites coses no massa importants de cara en el conjunt de la normativa. Fins que fins a aprovació definitiva sempre està subjecte a modificacions, sempre que hi hagi una justificació. No és que haguem distribuït moltes places, és que li han donat a cada ajuntament les que tenen el seu planejament, bàsicament han fet això a nivell com a establiment hoteler, és a dir, després el lloguer vacacional és distint.